Bueno, moltíssimes gràcies per comptar amb mi i només he pogut escoltar la intervenció d'en Jaume i em sap greu no haver pogut seguir les altres perquè segurament m'haguessin ajudat com la seva m'ha ajudat una miqueta a perfilar el que ja tenia preparat però que d'una manera o altra trobo que podia adequar-se exactament al context en què en trobo que evidentment, clar, només ara arribo a conèixer d'una forma directa. Jo veig que evidentment el tema de la identitat us interessa i trobo que aquesta podria ser una forma de començar, bàsicament perquè estem parlant de que els exclosos, aquells que porten la pitjor part, també tenen la seva identitat. Bueno, jo crec que tothom en té. Si jo crec que tothom pot respondre o hauria de poder respondre a la pregunta qui és. Tothom és alguna cosa, si més no es considera alguna cosa, deixem de banda si d'una forma fonamental o no, però si ara mateix jo us preguntés a cadascú de vosaltres qui sou, com aquell moment d'Alícia a País de Meravelles, qui ets tu? Hauríeu de respondre alguna cosa i de fet seria interessant fer-vos aquesta mena de pregunta a nivell d'autoreflexió, d'una mena de balanç del Caldavall, no sé, perquè alguna cosa s'ha de ser, no? Sigui el que sigui, el que diguem-ne, arribeu a la conclusió que sou, la forma com us teniu d'identificar-vos, diguem-ne, de proclamar una identitat, aquesta identitat seria aquella que us serviria, bàsicament, per diferenciar-vos dels altres. Sou encarnació d'una diferència, de diferents diferències, i després, a partir d'aquí, us diferencieu dels altres, i us diferencio dels altres perquè podeu proclamar que teniu un patrimoni immaterial o material, és a dir, alguna cosa que heu rebut d'herència i que li doneu d'herència a aquells que vinguin després de vosaltres i que també compartiran part d'aquesta identitat. Això bàsicament és el patrimoni, és el que es dona, el que es lega als que venen després i que tindran alguna cosa de teva per força. Compartiran, inclús sense voler, una part de la teva identitat. I a més, és indispensable que existeixi una memòria. Si jo us preguntés per què sou el que sou, per lògica, hauríeu d'argumentar que hi ha aspectes biogràfics dels que molt sovint no us podeu escapolir que us defineixen en relació als altres perquè, en definitiva, sou la conseqüència, sou la desembocadura, el precipitat d'aquesta mena de singladura vital de la vostra biografia, de la vostra... del vostre pas per la vida, diguem-ne, la vostra identitat, bàsicament, és allò que, en definitiva, resulta d'una experiència que sempre té alguna cosa d'irrepetible, però també té moltes de compartides. Hi ha una identitat individual, però també hi ha una altra, evidentment, col·lectiva, que es comparteix. Aquest raonament, diguem-ne, podríeu acceptar-lo, us semblaria més o menys adient? És a dir, ens diferenciem els uns dels altres perquè són diferents i aquesta diferència es fonamenta en un patrimoni, en una identitat i en una memòria. Perquè, hosti, si fos al revés? No sé. És una pregunta que m'atreviria a fer-vos i que, en definitiva, trobo que és adient. És a dir, la que estic preguntant bàsicament és si ens diferenciem els uns dels altres perquè són diferents o si són diferents perquè ens diferenciem. El tanto que va de canto, no és una qüestió absolutament perifèrica, és fonamental. Què és primer, la diferenciació o la diferència? Clar, perquè la qüestió hauria de ser nodal del tot, és a dir, si ens diferenciem perquè som diferents, estem partint de la premissa que la diferència, aquí ja que sigui, és un conjunt de continguts que ens donen singularitat a partir, se suposa, bàsicament, d'algun tipus de substantivitat. Som alguna cosa. I aquesta cosa que som, o aquestes coses que som, són el punt de partida que ens permet distingir-nos dels altres. El que estic dient, bàsicament, és que jo podria argumentar, i bàsicament crec que és el que em correspon fer, que és exactament al revés. És a dir, no és que tinguem una diferència que ens permet diferenciar-nos, sinó que és la diferenciació la que genera la diferència que ens diferencia. No sé, i no és un joc de paraules, penseu-lo. És a dir, que primer està la classificació de les coses i després estan les coses que la classificació classifica, que no existeixen abans de ser classificades.
Bueno, no, ja no segueixo, diguem-ne, fins que no es posem d'acord, si més no, amb l'argument. No estic demanant que el compartiu, si us sembla molt complicat, però hosti, jo trobo que és de sentit comú. És a dir, bàsicament, la idea, o sigui, és si la identitat és el punt de partida de la relació que tenim amb els altres, amb les altres identitats, o si les identitats són la conseqüència de la relació que tenim amb els altres, individualment o com a grup. Escolta'm, no és un joc de paraules, tu no em mireu així de raro, perquè, escolta'm, o sigui, és la qüestió molt senzilla, és a dir, existim bàsicament com a individus, com a coses, com a substàncies individualment o col·lectivament considerades, que són el punt de partida d'una relació amb altres, o som el resultat d'aquesta relació? Clar, evidentment, des del punt de vista, com crec que la major part d'antropòlegs, la qüestió és indiscutible. És bàsicament la relació la que genera justament la identitat que justament es relaciona. A nivell individual i a nivell col·lectiu. És a dir, no hi ha identitats, sinó és no en relació a d'altres, sinó com la relació amb d'altres. És a dir, no poden existir, sinó com la conseqüència d'una relació. Aleshores, la qüestió és, si acceptem una premissa com aquesta, doncs, què és el que justificaria qualsevol identitat? És a dir, què és el que li donaria contingut? Doncs en realitat la resposta només pot ser que és igual que qualsevol cosa, que més dona. És igual. És a dir, si primer està la diferenciació i després està la diferència, automàticament és igual quina sigui la diferència. És a dir, som diferents. En què? No sé, escolta, anem per parts. Primer som diferents. Proclamem que som diferents. I després ja buscarem en què es diferenciem. És a dir, el contingut d'allò que es diferencia és posterior al fet de diferenciar-nos. Ei, evidentment, la moraleja, posem per cas, és que no és que hi hagi una nació de la que puguin sorgir nacionalistes, sinó que primer són les nacionalistes i són els nacionalistes que s'inventen la nació, diguem-ne, a la que d'una forma o altra s'adhereixen. Què, està molt en el tema o no? És fonamental, perquè això implica... Atenció, o sigui, la història d'això és claríssima, o sigui... És bàsicament a partir de finals dels 60 que escriu Frederick Barth un llibre que potser alguns coneixereu, que es diu Los grupos étnicos y sus fronteras, està publicat per Fondo de Cultura, on justament al mateix temps pràcticament que apareix aquell, la publicació del seminari aquell sobre la identitat de la que participa el pròleg, l'epíleg, que és de Claude Biestros, i que bàsicament ve a dir que l'identitat és un centre buit. Una mena de sistema de connexions i d'interconnexions a la que li pertoca qualsevol contingut. És a dir, el contingut és del tot irrellevant, sempre quan pugui justificar a posteriori la diferenciació que s'ha establert. És interessant perquè si se segueix la pista d'aquest tipus de pressupòsits, que per exemple estableixen que primer és la divisió entre grups ètnics i després estan els grups ètnics que estan dividits, és a dir, que primer és la classificació, la compartimentació, l'anomenació, diguem-ne, la denominació, millor dit, que rep un grup, el que genera el grup que denomina, i no al revés, la premissa teòrica, diguem-ne, la trobem, jo crec que d'una forma inequívoca, amb el que és la tradició interaccionista. L'interaccionisme simbòlic, com el seu nom indica, bàsicament estableix que la singularitat dels individus que interaccionen és la conseqüència de la comunicació que s'estableixen entre ells. És a dir, que no poden existir dos entitats que es comuniquen, sinó com la conseqüència de la comunicació que s'estableixen entre elles. No existeixen, no podrien ser concebudes abans d'aquesta comunicació. Per entendre'ns, i una miqueta perquè la cosa no acabi sent massa complicada, tot i que no ho és en el fons, tot i que costi acceptar, clar, si em permeteu, costa acceptar, perquè des d'aquesta perspectiva qualsevol pretensió de que hi ha algun tipus de substantivitat en qualsevol identitat, inclosa la individual, automàticament queda del tot, queda del tot desactivada. És a dir, o sigui, ni si és col·lectiva en forma d'identitat col·lectiva, ètnica, nacional, política, el tipus que sigui, ni si és individual, que implica bàsicament, per lògica, que qualsevol idea relativa al subjecte i la seva idiosincràsia quedarà automàticament relegada al camp de la simple i pura superstició. Sí, sí o no? No, escolta'm, a veure, que estem parlant és una cosa que per nosaltres, hòstia, és de perogrullo, que és la construcció de la identitat. És a dir, la identitat és una construcció.
Ja està, diguem-ne, de què està feta i amb què està feta i per què està feta és el que és del tot, diguem-ne, diguem-ne, la conseqüència de circumstàncies socials i polítiques, que justament el que estic, diguem-ne, el que estic desenvolupant, el que vull una miqueta compartir amb vosaltres. És a dir, el que me digues, tu què ets? Vale, molt bé, fora, d'acord, no lo creo, vale. Cuidado, tu pots donar la vida per al que siguis, per la teva identitat, pots donar, diguem-ne, pots sacrificar, diguem-ne, la teva joventut, no sé, la teva salut, defensant bàsicament el que ets. Hòstia, però que ningú et pregunti mai què ets, vull dir, que ningú et pregunti per què ets el que ets, sinó una altra cosa, i especialment que ningú et pregunti exactament què és el que alimenta aquesta identitat que tan important és per tu, que et faria donar la vida. Posem per cas. Si parlem d'una identitat col·lectiva com és, posem per cas, la catalana, va, una com l'altra qualsevol, va, imaginem-nos que alguns de nosaltres es proclamem catalans. Ei, diguem-ne, i més en unes circumstàncies com les que estem vivint en aquest moment, ja estic segur que alguns estarien, diguem-ne, disposats a portar les seves últimes conseqüències, la seva lleialtat al seu poble. Perquè són catalans i s'hi senten, i d'una forma o altra entenen que això implica una obligació, implica una mena de, diguem-ne, de responsabilitat històrica de la que no poden prescindir, i que els obliga, i que els empeny, bàsicament, a fer el que han de fer. Els hi podem demanar que donguin el seu temps, el seu esforç, inclús en un cas extrem, que esperem que no es dongui, la seva vida. Però mai, mai, per favor, els hi pregunteu en què consisteix la seva catalanitat. Perquè diran... és com una mena, no? Oi? No, és que un sentiment... Però digue'm exactament en què consisteix aquesta singularitat que tan especial et sembla que inclús et permet comprometre del millor que tens, no sé, digue'm. O sigui, en què consisteix el fet que tu siguis català, a part que tu ho diguis públicament? I ja veurem com a bon segur, bueno, igual aquí ja me trobaria una excepció, però jo poso la mà al foc que l'immensa major part de persones interpel·lades finalment acabarien fent-se un lío, i esperem que es facin un lío, perquè el pitjor que podia passar és que responguessin a la pregunta. No, i és, no, atenció, no fem broma, hi haurien diversos milers de persones, potser diversos centenars de milers de persones, que diguem-ne t'explicarien en què consisteix la seva catalanitat, què és la catalanitat a seques. Però això sí que hem begut oli. Perquè si realment la qüestió és aquesta, si realment algú estigués en condicions de proclamar què és ser català i en què consisteix l'essència de la seva catalanitat, el que es trobarem és davant d'un puto racista. Inevitablement, per què? Perquè obligat, bàsicament, a donar una definició positiva de la seva catalanitat, automàticament el que generaria seria una colossal llista, un inventari, diguem-ne, d'elements que, en efecte, diguem-ne, podríem perfectament qualificar aquells que no els posseixen com dotats d'un nivell més baix de catalanitat. Hi haurien catalans de baixa intensitat, d'alta intensitat, en funció que aquesta presumpta llista de trets presumptament idiosincràsics fos present o no. Que és justament el que fa que ara per ara la identitat cultural sigui, sens dubte, l'instrument racista per excel·lència, que fa temps que ha deixat de banda els vells arguments de tipus ètnico-racial i automàticament reclama com fonament de la seva presumpta diferència, que no superioritat, diguem-ne, el racista ara per ara sempre és políticament correcte, ja no és superior a ningú, és diferent a altres, però és una forma, com altra qualsevol, diguem-ne, de suposar que existeixen elements positius que poden inclús inventariar-se, que permeten a ell distingir-se dels altres, com si totes dues coses que es distingeixen, jo i els altres, fossin unitats segregables i exentes que responen a una mena, diguem-ne, de naturalesa última, immanent, que els seria pròpia i que seria la conseqüència de la seva biografia col·lectiva, és a dir, de la seva història. Però clar, si ho fas així, escolta'm, també s'en compte, perquè sí que complicaràs la vida, perquè automàticament et preguntaran aquells que no tinguin algun d'aquests elements, que no reuneixin prou requisits com per rebre justament la denominació d'origen de català, dotat de catalanitat, automàticament haurem de pensar que tenen raons per ser exclosos, bàsicament perquè el seu nivell d'acceptabilitat, diguem-ne, que diuen d'integració a la nostra cultura, evidentment és inferior, la qual cosa, evidentment, és l'argument ara per ara fonamental de la major part de racisme. El racisme de Le Pen, diguem-ne, no diu que els magrebis són inferiors, diu que són culturalment diferents i que la seva cultura és incompatible amb la seva. Però clar, per això qui ho pot decidir? Jo ho pregunto en veu alta, és a dir, algú estaria en condicions de definir quina és la memòria col·lectiva d'aquesta comunitat presumptament exempta?
Algú estaria en condicions, diguem-ne, d'explicar si haguem de parlar de patrimoni material, en sèrio, no des del punt de vista de la UNESCO, sinó des del punt de vista d'un estudiós que és, clar, perquè evidentment, si jo m'ho dic, hòstia, clar, jo estic completament d'acord, si els grafitis són patrimoni, que ja ho són indiscutiblement, doncs ja està, ja no sé, clar, qualsevol, diguem-ne, producció cultural que tu creguis que és representativa d'un sistema de representació determinat, automàticament ens serveix, perquè serveix per entendre la societat que l'ha produït i a la que s'interpel·la a través d'aquest element cultural. Per tant, ja, però està claríssim que quan es parlen de patrimoni immaterial des del punt de vista oficial, es donen per descomptat que estem parlant d'elements de singularització que permeten justament distingir un grup humà d'un altre a partir bàsicament de la seva condició d'irrepetible i d'incommensurable. Però clar, això bàsicament, torno a repetir, és un mecanisme de... És un mecanisme d'exclusió social, és més, és el mecanisme, diguem-ne, ara per ara, predilecte a l'hora d'excloure alguns els que es pot considerar com menys meritoris en ordre a ser considerats com un dels nostres, perquè no ho som prou. Per tant, fins ara el que estic defensant és que podem proclamar, inevitablement ho farem, quina és la nostra identitat, sempre i quan no es preguntin en què consisteix. És més, sempre podem contestar, que crec que seria la resposta més adient, escolta, no tinc per una altra explicació, sóc el que sóc i si no agafes, ja estic. Però que no preguntin, diguem-ne, quin és el contingut d'aquesta, perquè si diuen quins són els trets que et permets autoassignar-te per ser considerat un membre d'un grup col·lectiu, determinat tipus de col·lectiu, històric, polític, religiós, és que automàticament tal. Però això inclús valdria per tu com a individu. Si, no sé, en Jaume, ja que el tinc aquí davant i he tingut la gentilesa de quedar-se a escoltar-me, escolta'm, a veure, qui és en Jaume? Si jo tingués ara, diguem-ne, que fer una enquesta a la gent que el coneix i preguntés qui és en Jaume, hòstia, tindria tantes versions que per força hauria d'arribar a la conclusió que em parlen de persones diferents. I està claríssim, i ho sabem ben bé, que Jaume, com quatre gintònics, diguem-ne, canvia, diguem-ne, no sé, canvia tarana, diguem-ne, té un altre estil, per entendre'ns. Clar, i què deixa de ser ell? És que tots som realment uniformes, ningú, no hi ha cap unitat humana del tipus que sigui, ni individual ni col·lectiva que pugui ser reduïda a la unitat. En canvi, ara per ara és veritat el que alguns diuen, que hi ha un perill greu, que és el de certes formes de proclamació de l'identitat. És el que alguns anomenen nacionalisme identitari. Home, i segons com es miri, podrien tenir raó, en el sentit que si realment aquest nacionalisme proclamés la seva naturalesa i els seus projectes en nom, bàsicament, de l'existència d'una identitat que, considerada en termes positius, pogués ser, d'una forma altra entesa, com a singular, com a substantiva, com a diferenciadora a partir d'un fet natural, el que deia Torres i Bages, Catalunya l'ha creat Déu. Els homes només poden, diguem-ne, destruir-la. Amb el fons, hi ha perspectives que dirien que és igual, que Catalunya no és una criatura de Déu, però és un fenomen natural, que la catalanitat és un fenomen natural i com a tal se l'ha d'aprendre. Però això ho he sentit. Per tant, no és cap barbaritat i està present en els discursos en relació a la catalanitat, a l'espanyolitat, a l'andalusitat i pràcticament a qualsevol proclamació identitària que estableixi que, diguem-ne, som una cosa i que aquesta cosa que som d'una forma o altra, diguem-ne, mereix ser considerada perquè ho és, superior a les demés. Ara bé, diguem-ne, aquesta mena de principi, o sigui, no sé, l'argument és bàsicament el següent, fins ara. Si és indispensable tenir identitat, bàsicament perquè si no es podríem pensar, en el sentit de que no podem pensar-nos més que com la relació als altres. Atenció, això bàsicament parlant de cara a cara de persona a persona, però atenció, no ens oblidem, la identitat bàsicament és el resultat de la construcció d'estats moderns. Un estat requereix que la persona que l'interpel·la o el grup humà que l'interpel·la tingui una identitat. La polla rècords. No somos nadie. Què és identificar-los? Tens un problema. Clar, realment aquí hem de que el que vol la policia és, oi, identifique-se. O sigui, tu no pots dir el que deia la polla rècords, no somos nadie. No. Diguem, no pots dir-li, somos los hijos de los barrios que no pudisteis matar. Això, diguem-ne, de cara a l'administració, si fas una instància no ho pots posar perquè, diguem-ne, no te lo coge. Diu, esto no me lo coge. No, és a dir, ¿quién eres tú? I a més a més, has de definir-te d'una forma clara, diguem-ne, ets un puto carnet d'identitat amb un número i una fotografia, ja està. Ja sé que ets més coses, però com a mínim de cara a l'administració, la pregunta bàsicament és qui ets.
I això, diguem-ne, això els moviments socials van tenir problemes sempre des del principi, perquè anàvem una miqueta d'aquest pal, no somos nada, tu somos, el, somos una, la multitud, somos los muchos, i poden ser los muchos, però búsquense un NIF, perquè si no fem nosaltres no fem NIF. Doncs, que és veritat, o sigui, tot, és que, diguem-ne, sigui el que sigui el que feu, us demanaran qui ets tu o qui sou vosaltres. Us faran d'una forma altra enquadrar-vos i us, diguem-ne, us demanaran que tingueu un número de carnet d'identitat o un número de NIF. Clar, perquè evidentment, diguem-ne, la diferenciació és el primer, però diguem-ne, tu ets bàsicament el que ets en funció d'aquesta diferenciació, que també pot ser aliena. Pots diferenciar-te, però també poden diferenciar-te. I aquí està justament la qüestió amb la que m'agradaria que anessin desembocar ara, perquè també, diguem-ne, la cosa, diguem-ne, té una vessant, diguem-ne, de matís important. O sigui, hem acceptat bàsicament que qualsevol, qualsevol relació humana, ja sigui entre individus o entre col·lectius, requereix bàsicament la definició de qui és cadascú. I aquest qui és cadascú és la conseqüència d'aquesta relació, no el punt de partida. És a dir, tu no pots dir qui ets si no és com la relació, sovint contra algú. Si no, és que no té cap sentit. No. Posa't com vulguis, però és que no hi ha altra manera. És a dir, una persona només pot ser del Barça bàsicament perquè no és del Madrid. D'igual forma que ara per ara hi ha una afirmació de la catalanitat molt sovint té que veure, i cada cop més, per una forma de rebuig al que és una certa forma hegemònica i sembla ja que irredenta d'espanyolitat. Hòstia, no ens enganyem, és a dir, d'una forma o altra és aquest contrast, és el contrast, és la diferenciació, és justament aquesta mena de marcar distàncies a la que crea la distància que marca. Per això a nivell personal també. I ara estava justament advertint de fins quin punt això pot tenir un ús pervers quan té una funció, per exemple, d'excloure aquells que, diguem-ne, entès que la comunitat a la que s'han d'integrar té unes certes característiques identitàries, fa que aquells que s'hi vulguin integrar hagin de demostrar que les posseeixen. O també aquells que es creuen que tenen el dret, la possibilitat justament de definir els altres en funció de criteris negatius. A l'estigma. L'estigma vol dir tu ets tal. I tu has de dir no, tu ets tal. I a més ets culpable. Perquè, o sigui, és igual, no feies tantes preguntes. És culpable perquè ho dic jo. Mira, si em permeteu, ara he posat l'avaluació, diguem-ne, final de l'avaluació, la revolució d'antropologia religiosa, i justament una de les preguntes és la diferència entre fetilleria i bruixeria. Clar, és fonamental que entendre bàsicament que la fetilleria té a veure bàsicament amb pràctiques que cert tipus d'especialistes competents donen a terme justament per fer el mal o el bé en funció de l'interès del client que tinguin. Clar, la bruixeria és una cosa distinta. La bruixeria existeix. La bruixeria causa el mal. La bruixeria provoca desgràcies. L'única qüestió és que no hi ha bruixes. Ho veieu o no? És a dir, les bruixes són la conseqüència de la bruixeria i no la causa. Bueno, a veure, hòstia, si ara me seguiu o no. És a dir, és l'acusa, diguem-ne, la bruixeria bàsicament és una acusació que es llença bàsicament per aclarir socialment l'existència de mals socials. És a dir, bàsicament al principi és senzill. Un mal social no pot tenir una causa natural. Un mal social ha de tenir una causa social. I la causa natural té a veure bàsicament amb la condició, diguem-ne, malèvola, pèrfida, diabòlica potser, de persones o de persones que d'una forma o altra estan generant el mal al si de la comunitat. Per tant, bàsicament el que hi ha és la idea de que algú està fent el mal i aquest algú es troba. Inclús negant-ho, perquè podria ser que no ho sabés. És l'acusació la que justament genera el grup, en aquest cas els bruixos o bruixots o bruixes, el grup culpable, que bàsicament és el que caracteritza les persecucions contra col·lectius estigmatitzats. El que sospitava, per exemple, Jean-Paul Sartre quan suggeria que els jueus eren un invent dels antisemites. És a dir, que no és que hi haguessin jueus i hi haguessin després antisemites, sinó que els antisemites havien inventat els jueus. En això consisteix la famosa cacera de bruixes. Quan utilitzem el terme cacera de bruixes d'una forma col·loquial o en contextos d'actualitat, estem referint-nos a que de sobte es desata una persecució contra un enemic fantasma que sempre acaba trobant-se. I que, evidentment, sempre és objecte de càstig perquè, tot i que no ho reconegui, tot i que no ho sàpiga, el culpable és ell.
Perquè al capdavall, que és igual, l'important bàsicament és que el culpable pugui ser justament localitzat i sigui d'una forma o altra castigat. Que sigui o no sigui, diguem-ne, el culpable real, és completament irrellevant. Això, si alguna vegada us han detingut la policia, sabeu perfectament que la policia no busca mai una confessió. La policia busca una confessió. La policia, el jutge no busca mai un culpable, busca una confessió. Tant se li dona al culpable, vol una confessió. Per això, això val per qualsevol grup estigmatitzat. L'estigma consisteix bàsicament en dir-te que tu ets tonto, i si et diuen, diguem-ne, que ets tonto, i si t'ho repeteixen, acabaràs sent tonto. No va de broma, de broma. És a dir, la major part, diguem-ne, no diguem en el cas de les desviacions socials, en el cas, diguem-ne, del jove delinqüent, que en el fons acaba convertint-se bàsicament en jove delinqüent. És més, acaba estudiant per jove delinqüent, perquè tot el que fa, bàsicament, està encaminat, tot el que es fa al seu voltant, en confirmar, bàsicament, el que una vegada va ser una marca i acaba sent una sentència. És a dir, és, de nou, la producció de l'identitat en un sentit estigmatitzador. Ara bé, el que tenim, bàsicament, és una altra història, que és que, en tant que no pot ser concebuda més que com un instrument, diguem-ne, de la relació d'uns individus amb altres individus, d'un grup amb altre grup, evidentment, aquesta cosa, la que anomenem l'identitat i la seva memòria i el seu presumpte patrimoni poden ser instruments de marcatge, ho hem vist, i poden ser instruments d'opressió, ho hem vist, i poden ser instruments d'exclusió, ho hem vist. Bueno, o no. A veure, diguem-ne, abans d'ahir va ser el dia de l'orgull gay, no? A veure, a Madrid, què és el que hi havia, amb tota franquesa? Hi havia gais o hi havia maricons, tu? No, és sèrio? Que eren gais o maricons? Va, en sèrio? Eren gais o maricons? Hi ha algun gai o maricón a la sala? No me lo confessi. No sé, primer, perquè se'm refot, però més que res, perquè diguem-ne, no sé si li importa que li digui maricón. És més, segons com li dius, hòstia, maricón de mierda, tu, mira. Us estimaria més que li digués gay. Va, imagineu-vos, no cal que confesseu que sou maricons o gais, és igual, si ho fóssiu. Va. Estem parlant d'identitats. Hi ha gent que, diguem-ne, que surt a l'armari i diu «soy gay». No sé per què ho diuen, perquè no sé, diguem-ne, per què dimonis m'importa que sigui gay. No sé. Solament, només diria, només ets gay. Això és un tema interessant. El tema, diguem-ne, la reducció a l'unitat, que és el primer pas de l'estigma. Quan, diguem-ne, l'estigma el que diu bàsicament és que si tu ets una cosa, només ets una cosa. Si ets un immigrant, no poses quinieles ni puges a l'ascensor. Ets un immigrant tot el temps. Va, diguem-ne, va, si fóssiu gais o maricons, ja, perdó, si tinguéssiu inclinació, diguem-ne, inclinacions eròtiques vers persones del vostre propi sexe, us molestaria que us digués maricón? Eh? Evidentment, doncs bàsicament estem a la barra d'un bar. Estem a la barra d'un bar, són dos quarts de dues de la matinada. Jo et pregunto, diguem-ne, oye, escolta'm, tu ets bollera o què? En sèrio. Si jo ets una puta bollera de merda, et diré, no. Però segons qui t'ho digui, és més, diguem-ne, és molt possible que en cert context, diguem-ne, tu diguessis, mira, pues sí, soy una bollera de merda, què passa? No, però diguem-ne, el que dic bàsicament és que diguem-ne, tu diries que soc, diguem-ne, et diries, ets un imbècil, però no, diguem-ne, si ho fossis, no negaries que ets una bollera. Dius, mira, A, soy una bollera, B, i tu eres un imbècil, ¿vale? No sé si, però creo que la qüestió està clara. Jo, bollera, tu, imbècil. Però, diguem-ne, tu diries, no, soy LGBT, bueno, ara recordo com funciona el tema, o sigui, no, és que no m'ho puc creure. O sigui, jo, diguem-ne, ho dic en sèrio, jo soc gay, tu em dius gay, jo no soy gay, ¿vale? Jo soy maricón, ¿vale? O sea, no sé si m'has visto. Y si fuera negro, digamos, no me digas que soy de color, no me jodas, hombre. No, esto, soy negro, es más, soy un puto negro, ¿vale? Mira, y además me estás llenando los cojones y te voy a partir la cara, o sea que... Mira, ¿y sabes por qué? Porque soy un puto negro, tú.
Clar, o sigui, és veritat que ara per ara, diguem-ne, si més no, diguem-ne, la gent diguem-ne, que connecta aquest tipus de moviments, diuen que són maricons. Com que gais? Què vol dir gai? Diguem-ne, què vols? Creus que em fas un favor? Em redimeixes? Em rescates d'alguna cosa? Creus que d'una forma o altra... això, perdoneu, això és el treball de Gossan Langarita sobre la pràctica del cruising a Sitges i a Montjuïc, que diu això, bàsicament. La gais són, bàsicament, els que estan al carrer Ibau en hotels, diguem-ne, 4 o 5 estrelles, diguem-ne, per un tipus específic de gai, entre cometes. Però els que van, diguem-ne, a la platja de Sitges o els que van a Montjuïc, aquí te pillo, aquí te mato, aquests no són gais, són maricons. Pap! Què és el que estic dient? Home, escolta, no sé, a veure, diguem-ne, segur que tots, algú, diguem-ne, tots, alguna vegada heu rebut un insult en relació al que sou o al que creien que éreu. M'ho puc creure que alguna vegada t'hagin dit, no sé, el que sigui, tu. A mi m'han dit, o sigui, recordo que el meu pare i la mare m'havien dit que li deien Xarnego, tu. Hosti, ara mateix tu, diguem-ne, estoy per muntar el Frente de Liberación Xarnego, tu, ja està. Que, no, t'ho dic en sèrio, o sigui, no sé si m'enteneu. Clar, o sigui, a veure, diguem-ne, un negre és un negre, tu sé, entens? No és una persona de color, no és un afroamericano. Soy un negro, joder, és que no lo veus, que soy un negro. Clar, igual que hostia, un indio, soy un indio, tu. Como indio m'havies oprimido i com indio m'havia liberat, però com ja us havies empenyado. Mira, una vegada, amb aquesta història, em van donar un xasco i amb bones raons. Jo discutia, bàsicament, sobre una qüestió que és el terme immigrant, que evidentment és un terme que està marcat perquè no es pot definir d'una forma positiva en tant que, de fet, no hi ha cap llei que parli d'immigrants. Immigrant és una construcció purament ideològica. En aquest sentit, clar, jo clar, deia que immigrant era una denominació negativa, diguem-ne, negativitzadora que implicava un estigma i que implicava, bàsicament, dir que hi ha estrangers que són immigrants i estrangers que són normals i que d'una forma o altra els que són immigrants es caracteritzen perquè han de donar explicacions extra i es troben en una situació de desavantatge pràcticament en tot, vale. Sí, i una vegada, em va dir, oye, què passa? I ara ja, què passa? Que no som immigrants? O sigui, ara ja, ni immigrants. O sigui, déjame ser algo, joder. Ei, pensem en les anècdotes. O sigui, els que ens interessa Goffman i la microsociologia ens apassionen les anècdotes, perquè sempre se diuen, no, és una broma. Diuen, no, repíteme la broma otra vez, que la pille bien. Que no és una broma. Sabeu, diguem, les anècdotes són sempre, bàsicament, són com pastissos suculents que d'una forma o altra tenen una quantitat d'informació social, diguem-ne, extraordinària. Doncs bé, en aquest cas és una anècdota. Clar, evidentment, aquesta persona em va dir, oye, usted, déjame ser algo. Ja sé que és una mierda ser immigrante, tu, però hosti, déjame ser algo. Déjame que me defienda como inmigrante. O sigui, mira, clar, perquè és a dir, escolta'm tu, al final, hosti, m'has convençut, mira, hombre. Tota la vida m'has passat tota la vida insultant-me, dient-me immigrant, dient-me xarnego, dient-me negre, dient-me maricón. Però mira, finalment m'ho has aconseguit tu. I ja finalment m'has convençut de que sóc el que sóc. I ara t'enteraràs, home. Clar, el que estic dient bàsicament és que clar, la identitat, si no és una altra cosa més que una construcció, si no és una altra cosa més que una dinàmica feta d'ajustaments, desajustaments, d'empiolaments, desempiolaments, pot servir per qualsevol cosa. Evidentment que pot servir, bàsicament, per oprimir, per explotar, per discriminar, per segregar, vale? Però també pot servir per emancipar-te, encara que sigui a partir d'una paradoxa, que és que també tu reclames el teu dret a ser superior. Mireu, si entreu al programa del màster d'Antropologia i Etnografia, veureu que una de les assignatures que dono és teories del trànsit, que fa gràcia perquè com he fet coses de temàtica urbana hi ha gent que pensa que bàsicament part... Bueno, no podria ser. Què passa? Sí. És curiós, perquè vegis la... Pues, mira, et diré bàsicament que tenim un IMSD que bàsicament es dedica bàsicament a saber què passa segon a segons a places de Nuachot, de Praia i de Disabeba. O sigui, saps? Això és un tema interessant. Els transeunts, què fan? A mi em sembla una cosa enigmàtica. De fet, és un IMSD. Apropiacions socials i competències d'ús en centres urbans i ciutats africanes. Per tant, és lògic que la gent pensi que el trànsit, la sectora de trànsit, és bàsicament per parlar de transeunts.
I a més, en un context d'automobilització, perquè el que estudiem bàsicament és fins quin punt les dinàmiques d'automobilització estan provocant canvis radicals en el que fins aleshores eren formes de sociabilitat específiques que d'una forma o altra estan desapareixent com a conseqüència de l'altre tipus de trànsit. Però en aquest cas no. En aquest cas, l'assignatura parla de... Ara es farà encara més gràcia, perquè parla bàsicament de tècniques de possessió, que segurament és un tema que us interessa. No descarto que algú de vosaltres hagi estat una vegada posseït, o s'hagi deixat endur per algun tipus d'èxtasis místic o alguna cosa per l'estil. Però en canvi el tema és interessant, sabeu per què? Aquest curs el dediquem al tarantelisme, que és una forma de possessió característica de la Púlia, del sud d'Itàlia, i que està vinculada pels cultes Bori i tal. Clar, evidentment això no seria estrany, donat que l'assignatura de la que sóc responsable troncalment és antropologia religiosa. Però sí que té una certa, diguem-ne, significació el fet que l'assignatura es doni dins un mòdul que es diu antropologia de l'exclusió social. Clar, com per què una assignatura que es dedica bàsicament a parlar de la possessió es produeix essencialment en un context acadèmic que és el de les teories sobre l'exclusió social? Bueno, és fàcil d'explicar, perquè gairebé sempre els posseïts són els desposseïts. I no és casual. Clar, en quines condicions es produeixen fenòmens de possessió? A més, justament la classe de la tarda de l'assignatura la dona Gerard Torta, que va fer una magnífica tesi doctoral sobre la relació entre espiritisme i anarquisme a Catalunya a finals del segle XIX. La teoria és molt senzilla. Al principi, el que comença a tremolar sempre és el cos. Vale. Doncs, què és el que vol dir? Que per a certes persones que no tenen altra cosa que el seu propi cos, que no tenen res, que han perdut tot, que són bàsicament el seu cos pot tenir un privilegi que els més mortals no tenen. Poden dir, tu ho tens tot, tu, tens el poder, pots fer de mi el que vulguis, però els déus em prefereixen a mi. I no és casual que tantes vegades, i en Xema suposo que estarà d'acord amb mi, els fenòmens de possessió i els fenòmens de trànsit, els fenòmens místics, tenen tant a veure bàsicament en grups de desposseïts. Per què? Perquè, o en grups, diguem-ne, marginats, o en grups no hegemònics, les dones, per exemple, o els nens, per exemple. Per què? Perquè els exclosos i els desposseïts sempre donen mal rotllo, entens? Perquè una forma o altra, diguem-ne, per què? Perquè justament la seva posició perifèrica els converteix sistemàticament en ser la porta per la que d'una forma o altra poden entrar en qualsevol moment potències, energies no exactament humanes, de les que després ja ens encarreguem de saber de que realment, diguem-ne, actua és la història, que efectivament, diguem-ne, demostra en fons de que els que no poden, poden. O millor dit, no és que tinguin poder, però tenen cert tipus de potències del seu costat que les fa realment, que els fa, i amb unes raons temibles, els gitanos, per exemple, els propis jueus, tots els grups exclosos, tots els individus marginals sempre han merescut aquesta desconfiança. Per què? Perquè la seva identitat d'una forma o altra es percebeix com, d'una forma o altra, com ho podríem dir, com anòmala, i com tal, en tant que anòmala, en condicions de convertir-se en instrument de potències socials que no es controlen i que són sempre l'amenaça, la imminència de canvis socials que poden ser profuns i alguns irreversibles, alguns irrevocables. Ves aquí la paradoxa. Que aquells que d'una forma o altra ocupen els marges de la societat puguin acabar esdevenint, poden acabar esdevenint una font permanentment activada de perill, d'inquietud, justament perquè d'una forma o altra la seva identitat es considera poderosa. Per això, davant d'aquests tipus de casos, i no m'allargaré gaire més, tindria molts altres. I a nivell col·lectiu també. Un grup humà que pugui d'una forma o altra considerar-se a si mateix, doncs, que porta la pitjor part, que és víctima de l'opressió, de l'exclusió, evidentment que estarà en condicions de desenvolupar aquest sentiment i amb una dignitat col·lectiva que li permet justament sentar les bases de la seva emancipació. No, suposo que tinc un element de temps per variar, però... Mira, una miqueta em queda o una miqueta malament de temps? Mira, ja per exemple, perquè veieu com s'aplica això. Al CCCB van fer una exposició que es deia La ciutat de la diferència, l'any 96, però ja parlo de temps, que consistia bàsicament, era una cosa, pràcticament ocupaven gairebé tot el centre i tal. Però hi havia una mena de joc que implicava que els que arribaven
a les persones que arribaven a l'exposició, que eren fonamentalment col·legis, rebien, per part dels monitors que se n'encarregaven de fer d'anfitrions, un braçalet groc. Alguns, no tots. Per què? Perquè els nostres monitors havien desenvolupat una espècie, diguem-ne, de qualitat, d'habilitat especial per detectar aquí els braçalets grocs. Són, diguem-ne, són singulars, són diferents. Alguns inclús són capaços de detectar-los per l'olor. Per tant, quan arribava una colla, un col·legi, el que feien era justament ràpidament detectar aquells del grup que podien passar desapercebuts. Clar, l'estigma té aquesta mena d'avantatge, que com no té un tret físic en què fonamentar-se, costa moltíssim distingir-los, i només una certa especialització permet saber doncs, de qui estem parlant, quan, diguem-ne, amb qui estem parlant, i distingir que és un d'aquests braçalets grocs. I aquestes persones, que eren una minoria, no sé, d'un grup de 20, doncs 4 o 5, alguns eren professors que pensaven que podien passar desapercebuts, en canvi no. Els nostres especialistes els distingien ràpidament. Anaven a part, anaven al final del grup. A més, tenien que rebre constantment insults. Hi havia uns cartells grocs on se'ls insults, són on se'ls insultava. Sou indesitjables, no voleu que vingueu amb els nostres fills a l'escola, teniu, per diguem-ne, sou sexualment pervertits, practiqueu ritus satànics, és a dir, tots els tòpics que s'han adreçat contra els grups estigmatitzats. Al final anaven a la sala d'actes on hi havia uns seients a un costat que estaven enfundats de groc. I allà seien, apartats els altres. Després els fèiem, diguem-ne, enfrontar-se als dos grups i els explicàvem que si haguessin continuat estant més temps plegats, els que tenien el braçalet groc haguessin fet les pitjors feines i haguessin cobrat menys en cas que hi hagués algun sou i haguessin tingut un tracte que és bàsicament el que mereixien. I és curiós, tí, perquè era cada grup, us prometo que era una mena, diguem-ne, d'experiment, sabeu? Perquè en cada una de les oportunitats hi havia una reacció diferent i es produïen sinergies estranyes. Hi havia gent, evidentment, que es treia, diguem-ne, el braçalet groc perquè li donava mal rotllo. Al principi pensaven que era una broma i tal. No, però també hi havia gent que se'l posava, és una cosa raríssima, tu. Perquè produïa reaccions, realment era interessant a nivell, justament, d'experiment psicosociològic, no? De fet, la moraleja era molt senzilla. El que dèiem bàsicament és que quan una societat humana decideix estigmatitzar a un grup humà, no cal que aquest grup humà existeixi realment. Evidentment que si de sobte que si hi ha negres, doncs podrem excloure i explotar els negres. Clar, perdoneu-me, això és molt important. Aquesta teoria és fonamental. Perquè bàsicament el que explica és que l'exclusió, l'explotació, la discriminació, la segregació i la marginació no són la causa de la diferència, sinó que són allò que la diferència genera. Ei, perdoneu-me, però pàgina fonamental. És a dir, no és tant que jo t'exploto, t'excloc, et discrimino, et segrego perquè ets inferior, sinó que t'inferioritzo per justificar el tracte que reps. Això, evidentment, en el cas de les dones és escandalós. Per tant, es tracta bàsicament de dir, escolta, tu et tracto com et tracto, perquè ets inferior. No, ets inferior perquè et tracto com et tracto. És a dir, són les relacions socials reals les que provoquen justament aquest fenomen que permet que una persona, un grup humà, pugui ser marcat. Però són les relacions socials la base, no la condició singularment diferent dels grups. En el cas del braçalet groc, la moraleja és molt senzilla. Si tenim una raó per excloure-us, la triem, l'agafem, utilitzem la vostra, diguem-ne, identitat fenotípica, sou negres, per excloure-us. Ja està. Podem optar per dir que sou nòmades, com aquest grup que s'engloba sota l'epígraf de gitanos, que hi ha molt de tot, però gitanos, ara. Per què? Perquè es mouen, ja està. Els que es mouen han de ser exclosos, marginats, tal i qual. Però si no tenim cap raó objectiva, si no tenim cap element que ens permeti justificar per què excloem, explotem, maltractem a certes persones, és igual, ens ho inventem i ja està. Per què m'explotes? Perquè no soc negre, no soc magrebí, no soc immigrant, no soc dona. Què ets? Ets un bongo-bongo. I tots els bongo-bongos, bàsicament, hem nascut per ser explotats. Ja està, per la patilla. No, és que funciona així.
Mai sabrem quants grups humans perseguits han sigut la conseqüència d'aquest mecanisme, inclús els jueus. Mai sabrem quants milers de jueus van anar als forns sense ser jueus, com a conseqüència d'una acusació. En això consisteix la lògica aquesta de l'estima, atribuir-li a algú una denominació d'origen que el converteix en un ésser maleït. Si té una base objectiva, perfecte, la podem justificar. I si no, és igual per la patilla. Home, hosti, aquest país, que nena, ahir es parlava al Parlament d'això, tu. Quanta gent va anar a la presó per ser comunista durant el franquisme, sense ser comunista? Al País Basc ja encara hi ha gent a la presó que és d'ETA i no ho sabia. Ja, doncs bé, en aquest cas, la gent del braçalet groc doncs, es trobava en aquesta situació. I ara bé, per què d'una forma o altra aquesta gent del braçalet groc se sentia incòmoda, molesta davant de l'evidència que era objecte d'un joc que la marginava, que deia tu no? Per què? Perquè no. Sabeu per què? Perquè eren braçalets grocs. Sempre ho havien estat. És a dir, tots ells tenien l'experiència de l'exclusió. Tots ells sabien que era que el que diguessin tu no. Per què? Per què no? Perquè ets gran, perquè ets baixet, perquè ets gros, perquè ets prim, perquè portes ulleres, perquè no les portes, o perquè sí. Tots, d'una forma alta, tenien aquesta experiència. Ara bé, a partir d'aquí, jo tinc la convicció de que si el joc hagués continuat, si la perversió l'haguessin convertit en una institució i l'haguessin naturalitzat, que ho haguessin aconseguit, finalment haguessin convençut a tothom que realment aquella gent eren braçalets grocs i els seus fills ho serien. Més tard o més d'hora, espero que hi haguessin alguns quants d'aquests braçalets grocs que finalment reclamarien que són braçalets grocs i aixecarien una bandera groga per alliberar-se. Segur. Perquè aquesta és la lògica. Ara bé, la paradoxa, si voleu, és que aquesta gent ha de considerar que són superiors. Ja ho sé que sembla una paradoxa, no? Que no, no mentia tu. Un grup humà que no es considera superior automàticament desapareix. Encara que sigui paradoxalment, des del punt de vista de la seva exclusió. Hosti, clar, els jueus, m'acaben dient, aquests, a part de ser el poble elegit, nadie em dirà tu si es pot superar això. I és curiós. Mai li van fer mal a ningú fins que no es van convertir en un estat. Diu, hosti, som el poble triant, ja està, ja tenim prou, ja som superiors. És a dir, el fet que un grup humà consideri que ser el que és val la pena no implica perquè, en absolut, que tingui per força que oprimir, que explotar, que excloure ningú. Ara bé, ha de sentir-se orgullós, tu. Hi ha una obra publicada per Plonk, que són els bretons, que es diu El cavall de l'orgull, que comença, hi ha una pel·lícula de Chabrol que la porta al cinema, que és la primera seqüència, la primera pàgina de la pel·lícula és quan un avi porta la mà al seu fill i veu passar un cavall blanc i diu, avi, jo vull un cavall com aquell. I diu, no, aquest cavall no te'l podrem comprar, però tu tens un cavall millor, tu tens el cavall de l'orgull. Tu tens el cavall de l'orgull. Clar, llavors què passa? Escolta'm, a veure, jo sé què sou, però si hi ha alguna raó amb allò que sou que justifica l'exclusió, la marginació, escolta'm tu, no, hosti, si voleu que siguem amics, si no voleu que renegui de vosaltres, si no voleu que us doni l'esquena, hosti, estigueu orgullosos, tu. És més, contemplo que algú, no sé si se'n recorda algú de la classe obrera, no sé, segurament ja és una llegenda urbana. Jo n'he conegut treballadors, i és una ironia, perquè encara hi ha, però sé que no ho saben. Però, de debò, això veus, amb el meu llenguatge, que ja tinc una edat i una certa herència política, jo també tinc una memòria i un patrimoni. Atenció, el patrimoni i la memòria és el que em convenen. La memòria no és bàsicament, la memòria és la que ella és el futur i és el present i el futur. La memòria és bàsicament allò que d'una forma o altra no puc oblidar perquè tampoc em convé i perquè és el que justifica, és el que utilitzo, no per explicar el meu passat, mentida cotxina. La memòria no té res a veure amb el passat. La memòria justament consisteix en tenir present. Això és el recordar, és tenir present. I per què tenim present el que tenim present com a individus i com a grup? Perquè és el que justifica el nostre present i el que d'una forma o altra ens planteja fites per al futur. I en aquest sentit, claríssim. Jo me'n recordo d'allò que d'una forma o altra em serveix per saber qui soc. Ja ho sé que és una construcció social, ja vull un test, ja sé que és un mecanisme adaptatiu que em permet relacionar-me amb els altres, però escolta'm, això que soc, això que crec que soc, això que diuen que soc, ho soc amb orgull. I en aquest sentit, ja us ho dic, jo que dèiem alguns dies, alguna vegada van dir orgullo de classe, tenia que veure amb això, escolta'm, entens? Som treballadors, no som res, guanyem una merda si treballem. Hòstia, però tenim una cosa que és la que ens fa superiors.
tenim dignitat. Ja sé que sona políticament incorrecte afirmar que un grup humà pot considerar-se superior a l'altre, però és que si no, no funciona. Si no tens l'orgull de dir, diguem-ne, de ser el que ets, si no creus que val la pena ser el que és, si no te n'adones que en el fons no és que ni tan sols pots triar, aleshores, diguem-ne, de què va la teva vida? Diguem-ne, de què et va? De què et va, diguem-ne, que un antropòleg de Barcelona et digui que és una construcció social? Jo ja lo sé, ja l'he entendit, esto. No me... ja, o sea, és igual, tu. Soy lo que soy. Y lo soy con orgullo. Hosti, ¿sabes per què? Perquè lo que soc és l'únic que tinc. Pues no, diguem-ne, els capitalistes no tenen identitat. Jo no soy capitalista. Jo soy una multitud. No tenen, no tenen identitat, tenen diners. L'identitat sovint, bàsicament, és l'única cosa que poden tenir els pobres. Perquè realment és l'única cosa que els deixen tenir. És l'única cosa que d'una forma o altra podem posseir. Per tant, jo crec que el que bàsicament és una miqueta la conseqüència, la moraleja, si em permeteu, la moral, la conclusió, la desembocadura del que estic defensant és, primer, diguem-ne, rotllo teòric, diguem-ne, conceptual. L'identitat bàsicament és un constructe social, bàsicament, que resulta de dinàmiques de relació entre grups i entre individus, que és bàsicament és una mena, diguem-ne, de negociació dialèctica permanentment activada, que no té cap contingut, que no té cap contingut perquè pot tenir qualsevol contingut. Perquè és justament la conseqüència de vincles humans que són per definició sempre conflictius. I perquè tu el que ets, sigui el que sigui, és bàsicament la conseqüència, diguem-ne, de la teva relació amb els altres. Per tant, diguem-ne, neguem, diguem-ne, qualsevol tipus de substància inefable, immanent a aquesta identitat. Ara bé, hòstia, el que som, som el que som. Encara que sigui perquè t'ho han dit. Encara que sigui perquè t'ho han repetit. Perquè sigui perquè tan finalment t'han convençut. Ara, què és el que, diguem-ne, a què li donem contingut? Va, un últim exemple perquè veieu com el tema, diguem-ne, té una certa actualitat. El tema, diguem-ne, sabeu, jo treballo per l'inventari del patrimoni etnològic de Catalunya. I he estat, jo tinc claríssim, bàsicament, que el patrimoni és la conseqüència directa de la tasca dels inventariadors del patrimoni. Seria... Jo veig que és el mateix. No, el patrimoni, bàsicament, jo us dic, que bàsicament és allò que diuen, ei, tu, això és el que mereix ser salvat de la màquina de depredar, que és el capitalisme. Jo vinga, a veure, vamos a quemarlo todo. Jo, no, jo dic, por favor, no, aquesta porta no, por favor, no, vinga, va, llévate la puerta y ya, porque lo resto fuera todo. Això és el capitalisme, una màquina de depredar, tot. Per tant, diuen, no lo rompas todo. I a més, sovint, no, és que és així, una màquina de destruir-ho tot. I el pitjor bàsicament és que el que se salva en un del patrimoni, sobretot oficialment, és allò que pot donar beneficis. Esta puerta que se puede poner a un museo, se puede hacer algo, se puede vender, digamos, pues venga, va, llévatela, no voy a mirar porque veamos, porque como mire, digamos, no te la llevas. En serio, es que es això. El capitalisme és una màquina de depredar. El que anomenem patrimoni és allò que indultem. Ja està, és el que indultem. El que s'indulta, bàsicament, perquè dona, quasi sempre perquè es pot obtenir algun tipus de rèdit o de plusvàlua, bàsicament en forma d'atractiu turístic o jo que sé què. Diguem-ne, però diguem-ne, únicament en nom de la forma com parla d'un grup humà o parla de nosaltres, això no serveix de res. Diguem-ne, el patrimoni hauria de ser aquesta capsa de cartró que guarden els adolescents sota el seu llit i amb la que guarden entrades de cine i amb les que vés a saber tu, diguem-ne, de quin dia són. I que si ja tinguéssim que escrutar com si fossin arqueòlegs de la vida quotidiana, ens sorprendríem perquè són com a coses completament inútils. Però, doncs bé, en aquest sentit, i amb quin és el nostre patrimoni com a poble? Fa un temps vaig anar a demanar, diguem-ne, diners per una recerca sobre un dels elements, diguem-ne, patrimonials més fonamentals i més enostrat i que li dona més singularitat al que és la nostra naturalesa com a poble, d'una forma retòricament explicada. Tradició popular, tu. Les barricades. Ara que es fan això, es fan contenidors que van molt bé, perquè els cremes... Hòstia, això, saps qui va explicar-ho? El Josep Fornés, el Pep Fornés, al simposi de Vic sobre focs i fogueres de la Mediterrània, que va ser l'endemà pràcticament del merder aquell del caixer del banc ocupat de Gràcia. I justament va explicar, sí, clar, barricades, tu què passa? Això no és tradició, això no és folclore. És una barricada. Abans es feien amb bordes, pim-pam, i ara hi ha això dels contenidors que van bé perquè es poden moure, i tal i qual.
Bueno, això digueu-li a l'Ajuntament. La darrera vegada general vam cremar-se pràcticament un miler de contenidors. I no s'hi va fer cap gràcia. O sigui que tampoc és que no saben aguantar les coses, però realment, què passa? O què no? O que una barricada no és tradició? O que una barricada no és folklore? O que una barricada no és memòria? A Barcelona? A Barcelona, barricada? I home, si tinguessin que buscar un tret, diguem, identitari del que és la, diguem, del que és la tradició, diguem, la barcelonina, les barricades. Qui riu? Com el Pulgoso. Què passa? No, no. Pues sí, sí. Pues 24.000 euros es van donar, tu. Sí, sí. Sí, sí, està publicat, a més, per a l'Inventari del Patrimoni de l'Església de Catalunya. Es diu Carrer Festa i Revolta, en el que explicaven bàsicament és que les apropiacions d'índole festiva de l'espai urbà en condicions, diguem-ne, més o menys regulars amb motiu de festes, són exactament les mateixes que les apropiacions de naturalesa, diguem-ne, insolent. És una barricada, hosti. Fa una setmana de Sant Joan, tu. Què és una foguera, és una barricada? Sí, et posis com et posis, però absolutament. Per això Fornés va dir això. Clar, perquè això, doncs, clar, que sigui, una que és una festa, sinó una apropiació col·lectiva de l'espai urbà per part d'individus ordinaris que decideixen fer una altra cosa i donar-li un sentit que no és el que té. Diguem-ne, de la festa a la revolta, hòstia, però diguem-ne, té pas a huevo. Evidentment, clar, la història que explicàvem era ben plausible i ben clara, és a dir, es tractava bàsicament de posar de manifest que les tècniques festives són les tècniques insurreccionals, són les mateixes, que cada poble, cada grup, cada ciutat té les seves formes d'apropiar-se, diguem-ne, d'una forma insolent del carrer per la protesta. I això, bàsicament, ho van desenvolupar. I està clar que, diguem-ne, que l'argument era plausible, és a dir, escolta'm, si som un poble i hem de buscar tradicions i tal, o sigui, el que veuríem bàsicament és que aquí hi ha una història que diu que hi ha tradicions que són acceptables i altres que no són acceptables perquè no són ni tradicions. Jo vaig publicar una cosa a propòsit de la història de la llei de protecció dels animals de l'any 88, en què algú va decidir que es deixaven per viure les festes amb bous sense mort de l'animal, correbous, que va implicar que algú, per exemple, jo mateix els recordés que a Catalunya hi havia per com a mínim 20 i pico pobles on es matava l'animal. Perquè no ho sabien, per què? Perquè el nostre poble no mata animals. Nosaltres juguem amb l'animal, o sigui, com els cardenses. No, però va ser un merder important. Això no és cultura, això no és tradició tal, però en canvi hi ha tradicions bones, tradicions dolentes. I això, diguem-ne, que tanta gràcia us fa d'això de les barricades, clar, amb el fons, diguem-ne, qui ho acaba de descobrir? Doncs Òmnium Cultural. Clar, de fet, diguem-ne, si em permeteu l'autoreferència, vaig estar treballant amb exactament la mateixa filosofia per a la campanya Lluites Compartides, que just de la qual vam fer fa pocs dies, fa un parell de setmanes, un especial a Sense Ficció. Quin era l'argument? L'argument era bàsicament el mateix. Diguem-ne que sí, què explica, per acabar, diguem-ne, si em permeteu, com a moral, què explica que d'una forma o altra a Catalunya estigui passant el que està passant a nivell polític, que hi ha una tradició, que hi ha un folklore de lluites, que això de sortir al carrer és gairebé una inèrcia, que sigui gairebé un vici en un país on d'una forma regular hi ha manifestacions de 100.000 persones com a mínim, que sí, pràcticament cada any una, dos, tres de grans, ja. O sigui, aquesta mena d'inèrcia que implica bàsicament entendre la lògica de la desobediència i de l'apropiació, diguem-ne, reivindicativa del carrer, és justament el que permet demostrar que existia una mena, diguem-ne, de base folclòrica, en el sentit més digne de la paraula, que feia d'una forma o altra, diguem-ne, lògica que passés el que està passant. Per tant, diguem-ne, el que implicava la campanya Lluites Compartides és dir bàsicament el que dèiem a Carrer Festa i Revolta. Si aquest poble té una memòria, té una tradició, si aquest poble, diguem-ne, si som un poble i si aquest poble tingués realment un patrimoni material, estaria fet de lluites. I bueno, i aquí estem, tu. La qüestió està, hosti, el que els hi ha costat adonar-se'n, tu.
Clar, perquè la qüestió bàsicament, hosti, aquí sortim, aquell nen aquí sortia, diguem-ne, al documental. Sortia a Ciutat Meridiana, quan diguem, es dedicaven a segrestar els autobusos i tal i qual, i sortia, diguem, una senyora, diguem-ne, de Vallbona, una senyora, diguem-ne, andalusa, diguem, que quan assaltava, quan ocupava molts autobusos per llevar-los arriba. Hosti, clar, ja, benvinguda sigui la novetat, però cuidado, ja era així abans. És ara, quan per raons històriques ens en recordem, qui correspon, se'n recorda el que es volen recordar. Se'n recorda bàsicament del que convé en funció del present i del futur, no pas del passat, que no té res a veure amb el patrimoni. És a dir, perquè realment el patrimoni d'una societat sempre és el seu futur, amb a fons, i això és, diguem-ne, la moral a la que arribo i no vull, diguem-ne, avorrir-vos més, és que sigui el que som, d'una forma o altra, diguem-ne, requereix una memòria que ens la podem inventar, que estem legitimats, i que l'inventem, bàsicament, com a conseqüència de la nostra forma d'administrar el present i d'encarar el futur. I que, diguem-ne, cadascú pot triar, bàsicament, el bàndol, si és que es trien aquests bàndols, però està claríssim que aquells que tenen les postures, diguem-ne, que tenen les posicions hegemòniques, aquells que estan exercint la dominació, tenen la seva memòria. I tenen també, diguem-ne, el seu patrimoni. I aquest patrimoni i aquesta memòria els serveix per generar una identitat que està concebuda justament, bàsicament, per justificar, per naturalitzar les relacions de dominació. Veieu o no? És a dir, aquesta és, diguem-ne, la conclusió. Quan Max Weber distingia les diferents formes de dominació, la dominació requereix una legitimitat, requereix una justificació, requereix d'una forma o altra insertar-se en una lògica més ampla. Aquells que exerceixen la dominació, els dominants, tenen el seu recurs, que és el dir, aquesta és la meva identitat i aquesta és la teva. I una i altra es necessiten perquè justament tenen sentit en tant que jo estic exercint la dominació i tinc una entitat que li correspon i tu tens que rebre-la i acceptar-la. Ara bé, un cop acceptada aquesta premissa de que és una construcció, la qüestió està clara. És a dir, nosaltres, els altres, els dominats, poden dir bàsicament el mateix. Vale, som els dominants, som els dominats, som els oprimits, els exclosos, els marginats. També tenim memòria, si no la tenim, ens la inventarem. També tenim tradició, si no la tenim, la tindrem. També, d'una forma alta, tenim, inclús podem inventar-nos el nostre folclore, el folclore dels oprimits, dels exclosos, dels marginats. I, bàsicament, amb això, el que farem serà generar una identitat, que dirà, ei, tu ho has volgut, volies que fóssim els que som, dius que som, bàsicament, els que mereixem ser dominats perquè aquesta és la naturalesa i perquè es correspon naturalment a vosaltres dominar-vos i a vosaltres obeir. Vale. Però això només és possible tant que jo, d'una forma o altra, mantingui aquest joc i es trencarà el dia que jo vulgui que es trenqui. I bàsicament, vull que estiguis al corrent de que acabo de decidir que es trenca. I es trenca justament perquè, diguem-ne, perquè aquelles paraules amb les que tu m'insultaves són les que ara conformen el meu sentit d'identitat. És una construcció, d'acord, però la diferència està en que la teva és per oprimir i la meva és per alliberar-me. Bueno, ja està, aquesta és la moraleja i gràcies per la vostra atenció.